pensaríeu si algun dia Flandes se separés de Bèlgica? Adeu. Francament, ens és igual. Se'ns en fot. Si volen marxar, que marxin. Ens estimem més ser pobres però viure amb el cap dret que no pas ser rics amb Flandes però estar agenollats. Espero que no passi. Si no, seria preocupant. Què faríem després? Els flamencs anirien amb els holandesos i nosaltres amb els francesos? Això no té sentit. Som belgues i prou. Flandes hauria d'independitzar-se? Crec que els flamencs estem donant massa els balons i que això ens pot passar factura a llarg termini. I llavors? Sí, trobo que separar-nos seria bo. Ho trobaria una estupidesa, perquè ofereix poques possibilitats de futur. El que està passant ara és un gran error. La població mateixa no ho vol. Tot això és només política. Faciliteiten, stommiteiten, Wezenbeek Vlaams. Frans kill ons, die dorp is van ons. Manifestació de nacionalistes flamencs a Wezenbeek Open. Protesten pel que ells anomenen la francesització d'aquest poble flamenc situat als afores de Brussel·les. I és que des de fa anys, molts francòfons provinents de la capital belga s'han anat instal·lant en pobles flamencs de la perifèria a la recerca d'una millor qualitat de vida. Totes les grans ciutats tendeixen a expandir-se. Però això no vol dir que haguem de cedir els municipis flamencs dels voltants de Brussel·les o que no puguem defensar la identitat flamenca d'aquests municipis. La gent de Brussel·les que ve a viure a la província del Brabant flamenc és benvinguda, però hem de saber que aquí la llengua oficial és el neerlandès. Els francòfons venen aquí i només parlen francès. Mentre això duri, tindrem un problema. Tot i que l'única llengua oficial a Flandes és el neerlandès, en 6 pobles flamencs al voltant de Brussel·les, com aquest, amb forta presència francòfona, s'hi van instaurar fa dècades les anomenades facilitats lingüístiques. Aquestes facilitats permeten que els ciutadans francòfons puguin relacionar-se en francès amb l'administració, així com tenir escoles d'educació primària en aquesta llengua. Es van introduir amb caràcter provisional per facilitar als francòfons de Flandes que aprenguessin el neerlandès. I ells què han fet? Fa 50 anys que existeixen aquestes facilitats i només les han fet servir per afrancesar el municipi. En aquest poble, la retolació al carrer és bilingüe, cosa que indigna els nacionalistes flamencs perquè creuen que vulnera l'oficialitat única del neerlandès. Un cop comences a cedir, els francòfons sempre en volen més. Estem disposats a facilitar-los l'adaptació, però amb això no en tenen prou. Sempre demanen més. Els dones un dit, volen la mà, els dones la mà, t'agafen el braç. Volem que un dia s'eliminin les facilitats lingüístiques i que els francòfons no ens vinguin a dominar aquí, a Wezenbeek Open. Qui no parla neerlandès l'ha de poder aprendre, però qui no el vulgui aprendre que en pateixi les conseqüències. Després de múltiples reformes durant els seus 180 anys d'existència, la Bèlgica actual és un estat federal format per 3 comunitats lingüístiques i 3 regions. Flandes, al nord,
on l'única llengua oficial és el neerlandès. Valònia, al sud, on l'única llengua oficial és el francès. I la regió de Brussel·les, l'única zona on tant el neerlandès com el francès són cooficials. Ara bé, tot i ser oficialment bilingüe, Brussel·les és en un 90% de parla francesa. A l'est de Bèlgica hi ha una tercera llengua oficial, l'alemany, parlada per unes 75.000 persones. Els flamencs, que són majoria al país, representen el 60% dels 10 milions i mig d'habitants de Bèlgica. Els francòfons són el 40% restant. Krainem és un municipi de 13.000 habitants. Té forma de papallona. Compartim frontera amb la regió de Brussel·les. Aquí, tot això, i aquí. Per tant, la gent se sent més de Brussel·les que no pas flamenca. Però són a Flandes. Sí, som a Flandes. Sobre el paper. Però no pas amb el cor. És així. Arnold Dorey de l'Entremange, francòfon, és l'alcalde en funcions de Krainem, un altre dels 6 municipis flamencs de la perifèria de Brussel·les que tenen facilitats lingüístiques. En aquest poble, els francòfons ja representen el 80% de la població. Com que es troba en territori flamenc, l'alcalde procura parlar en neerlandès amb els funcionaris municipals. Dat wil zeggen, voor het eigen dienstjaar, we zijn negatief aan een klein €500.000. Arnold Dorey va guanyar les eleccions municipals fa 4 anys, però a dia d'avui encara no ha estat oficialment nomenat en el càrrec, tot i que ell l'exerceix igualment. Vaig cometre el gran error de no respectar la circular flamenca que imposava enviar a tothom les convocatòries electorals en neerlandès. Els francòfons que volguessin rebre la convocatòria en francès l'havien de venir a buscar a l'Ajuntament. I jo vaig dir, no, respectem les lleis federals. Les envio en flamenc als flamencs i en francès als francòfons. I llavors van dir que no es podia nomenar un alcalde tan rebel. És molt lògic que el ministre flamenc d'Interior, que és responsable dels ens locals, no hagi nomenat aquest alcalde perquè refusa conscientment respectar les lleis. Totes les lleis tenen la mateixa importància, ja siguin llei de trànsit, llei administrativa o llei lingüística. Un alcalde ha de ser exemplar i ha de respectar totes les lleis. Krainem va començar a rebre francòfons procedents de Brussel·les a partir dels anys 50. Aquí, el terreny era barat. A poc es va anar convertint en una zona residencial, ara també força atractiva per a molts estrangers que treballen a la capital i que acostumen a utilitzar el francès com a llengua franca. És una lluita que no es basa només en la identitat, sinó també en el nombre. És així, i és per això que lluitem aquí. Vivim junts, l'un al costat de l'altre, però sense barrejar-nos. Ens parlem, però cadascú a casa seva. Tot està separat. Les associacions de joves, el club de bàsquet, el tennis, la biblioteca, tot està separat. André Van de Putte presideix la biblioteca privada francòfona del poble. Aquí només hi ha llibres en francès. Per això no reben cap subvenció del govern de Flandes. La llei flamenca obliga les biblioteques públiques a tenir un 75% dels llibres en neerlandès, cosa que, segons el president d'aquesta biblioteca, no té gaire sentit en un poble on el 80% dels habitants són francòfons. Just a l'altra banda del carrer hi ha una altra biblioteca, en aquest cas amb llibres escrits exclusivament en neerlandès. El president de la biblioteca flamenca afirma que ells han intentat ajuntar les dues biblioteques en una de sola, però que la iniciativa no ha estat secundada ni per l'alcalde ni per la comunitat francòfona. Ells no volen integrar-se. El seu punt de vista és: aquí som majoria, volem ser un municipi francòfon o, com a mínim, un municipi bilingüe.
I aquest és el seu objectiu final. Un municipi que s'uneixi a Brussel·les i se separi de Flandes. Però a Krainem també hi ha gent que fa esforços de convivència. Al Centre Cultural Flamenc del poble s'hi fan cursos de pintura on va gent de les dues comunitats lingüístiques. La perifèria de Brussel·les és dels pocs llocs de Bèlgica on el conflicte lingüístic perdura amb certa intensitat, perquè també és on les dues llengües estan en contacte permanent. Aquí, a les classes, va tot molt bé. Parlem els dos idiomes. Jo parlo normalment neerlandès i si hi ha gent que no m'entén, ho tradueixo. Tothom fa un esforç i la relació és molt bona. Aquí a classe hi ha neerlandòfons, gent d'altres països, francòfons, i tot va molt bé. No hi ha hagut mai el més mínim problema. El problema del nostre país és que no aprenem prou els dos idiomes a l'escola. Per això costa ser bilingüe. A més, el francès és un idioma internacional i tendim més a parlar francès. Però vivim a Bèlgica i hauríem de conèixer els dos idiomes. Si s'estudiessin bé a l'escola, ja no hi hauria problemes.